encara. I llavors, bàsicament, l'Aurit fa recerca sobre això, sobre el que provoca l'exposició a tòxics ambientals i el que provoca l'exposició. Volem saber si algú ha consumit drogues i nosaltres diem que les mesurem, intentem mesurar l'ingressi de drogues, no? I mesurar la concentració en una matriu biològica. Algú sap el que vol dir matriu biològica? Altres matrius hem dit orina, sang, cabell. Altres que s'han utilitzat, que formarien part de les matrius alternatives perquè no són les que utilitzem normalment de rutina a l'hospital, podrien ser la saliva o la suor, que el problema que tenen aquestes dues és que també només ens detecten en hores o dies. Algun noi voluntari per tallar-li el cabell a l'Alfonso? No? Va contar-li? Gaire, va. No te preocupes que me lo tengo que cortar, Vale. Llavors, més o menys has vist. Sí, ha de ser, a veure, no ha de ser molt gruixut, però ha de ser suficientment gruixut perquè el Xavi pugui després treballar amb ell, no sigui una mostra insuficient. Es fan falta 30 mil·lígrams. Llavors, com així no és gaire còmode, tallem molt. És que queda com un pols. Us ho heu passat bé o no? Sí, ha estat molt interessant. Sí? Què és el que més us ha agradat? Per mi, suposo perquè fem ciències, la part del laboratori, estar dins d'un laboratori amb tots els aparells i poder veure com és la vida, no? Dins d'un laboratori. I a tu, Luz? A mi m'ha agradat molt l'edifici i també el laboratori, que mai havia entrat en laboratori com aquest. Hi ha alguna cosa que us hagi sorprès? Especialment? Que hi ha molt material. Jo pensava que, no sé, que hi havia moltes més coses. Jo penso que com es fa de ràpid les coses, no? Sí que té un temps determinat, però es fa molt ràpid si et poses i no... Us agradaria tornar o què us agradaria veure del que no heu vist? A mi m'agradaria tornar per una altra volta i tornar a parlar amb els investigadors i tal. A mi m'agradaria treballar. No, també. Estaria molt bé poder estar, més o menys és el que jo vull fer, no? Estar dins d'un laboratori o amb una consulta i poder... Sí, m'agradaria bastant. Us ho heu passat?